dia la veritat és que penso que és molt bonic, però a la vegada també és molt absorbent, no? En el dia a dia la veritat és que tinc molt de contacte amb tots els meus veïns i les meves veïnes. De molts d'ells sé els seus problemes, les seves preocupacions, les seves inquietuds, tot allò que realment em volen transmetre, no? I damunt, si en algun moment els pots ajudar a solucionar els problemes o a fer-los més fàcils que aconseguisquen allò que volen aconseguir, la veritat és que a mi això em fa molt feliç i penso que és molt gratificant, no? Com a alcaldessa. Per altra banda és molt absorbent, no? Perquè sobretot en els pobles menuts, igual possiblement en les grans ciutats també, no? Però en els pobles menuts eres alcaldessa els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia, vagis on vagis, siga quan siga, és igual, eres alcaldessa i sempre, però penso que és molt positiu. Però la gran majoria dels projectes que hem desenvolupat, de lo que més contenta estic jo d'aquest pas de compromís en el govern d'aquest ajuntament, és que han sigut triats per participació ciutadana. Hem fet 4 processos de participació i en ells els veïns han dit que volien que reformarem l'escola d'adults, que reformarem el gimnàs, que arribarem les barres arquitectòniques d'alguns carrers del poble, que canviarem l'il·luminat, que millorarem les entrades al poble i tots aquests projectes o s'han fet ja, o estan fent-se, o van a ser una realitat en els propers mesos. A banda d'això, també en aquests moments en conselleria s'està redactant el projecte del futur centre de salut de Quatretonda, que està previst que abans que acabi l'any comencen les obres. I també hem acabat una cosa que ens ha portat molts mals de caps, és la prolongació del carrer Alcalde Juan Maíquez, i anem a fer també la connexió amb Sanchis-Guarner, que permetrà reduir el trànsit en el centre del poble, i això és molt important. I també 2 projectes que estic molt contenta que seran una realitat pronta, que són més menuts, però que a mi em fan especial il·lusió, i és la millora de 2 espais naturals que tenim en Quatretonda, que és els Cossis i la Font Vella. I anem a adequar-los perquè la gent pugui realment disfrutar d'ells. Jo penso que el que els veïns i les veïnes de Quatretonda perceben del pas de compromís per l'alcaldia i pel govern, perquè nosaltres tenim l'alcaldia de la meitat de la legislatura, però estem treballant igual que ara, des del minut 0 d'esta legislatura, i realment nosaltres les polítiques de compromís penso que s'han desenvolupat des del primer moment. I és que ara la gent compta per a nosaltres. Quatretonda avui és un poble molt viu perquè tenim activitats de dilluns a diumenge, tots els dies hi ha activitats culturals, educatives, esportives de tota classe, i també és un poble molt participatiu. Penso que això és el que més ha marcat el pas de compromís en el govern.